proposta número 12, que sigui modificació del pressupost 7/12 de simplement de crèdit i de crèdit extraordinari finançat amb anul·lacions i baixes de crèdits d'altres partides. Senyor interventor. Sí. Bé, al llarg de l'exercici, al pressupost, hi ha partides que poden resultar que pel que sigui s'han quedat coixes i partides que pel que sigui, perquè no s'ha disposat de tot el diner sobre, llavors el que fa és una cosa que permet la llei, que és moure els diners, diguéssim, sobrants en certa mesura cap a partides que ho necessiten. Un exemple molt clar, tot i que pugui semblar massa clar, és per exemple el tema de si contem que per reparacions de maquinària necessitarem 3.000 euros i s'espatlla una màquina amb què no es comptava i costa 6.000 euros, no podíem atendre el pagament perquè la partida no té prou diners. Llavors això se soluciona utilitzant diners de partides que no s'han disposat, traspassant-les entre partides, que és una cosa absolutament legal que permet fer aquests moviments la llei. Llavors, una de les baixes, això es fa donant de baixa partides i donant d'alta partides. Una de les més significatives que hi ha és pel que fa referència a l'amortització de préstecs, que donat que s'ha rebut les subvencions pendents del PUOS i del FEDER per import de 553.000 euros, aquests 553.000 euros se destinaran íntegrament a reduir el deute municipal, el deute de l'Ajuntament. Llavors, les partides que es contemplaven això es veuran reduïdes. De tal manera que una aproximació que podem fer ara mateix és que si la ràtio del deute municipal de l'any passat estava sobre el 92-94%, amb aquesta amortització baixarà 10 punts i quedarà provisionalment sobre el 82 o 84%.